Saps que sense la feina que fan els geògrafs amb els nostres telèfons mòbils no podríem fer ni la meitat de coses que fem normalment? La professió del geògraf és poc coneguda, però està molt present en el nostre dia a dia i és molt necessària. En vols saber més? Doncs comencem pel principi. La paraula geografia prové del grec i literalment vol dir dibuix, grafia, de la terra, geo. Fàcil, no? És a dir, que la geografia és la ciència que descriu la Terra i ho fa fixant-se tant els elements físics propis de la natura com també en els humans. La geografia és molt més que descriure com és el Pedraforca o quina és la capital del Brasil. És important perquè ens permet tenir una visió més global del món que habitem. Vols saber què et cal per ser un geògraf o una geògrafa top? Sobretot, has de tenir un control total dels mapes. Perquè, si bé els estudis de geografia han canviat molt al llarg de la història, i sobretot a partir de l'inici d'aquest segle XXI amb l'expansió d'Internet, els mapes continuen sent l'eina clau de la geografia. Saps quins tipus de mapes hi ha? Doncs segons la informació que proporcionen hi ha els mapes topogràfics i els mapes temàtics. Els mapes topogràfics representen el medi físic, el relleu, els rius, els llacs, la vegetació i també inclouen elements humans, com les poblacions, carreteres, camins, conreus, com si fos una imatge 3D. Els mapes topogràfics representen el relleu a través de les corbes de nivell. Els mapes temàtics poden representar diversos aspectes. Polítics, és a dir, estats, fronteres, capitals, municipis, comarques, les organitzacions territorials, vaja. Aspectes purament físics de manera separada, és a dir, mapes de rius, que en diem hidrogràfics, mapes de clima, mapes de relleu, aspectes humans com la població, el tipus d'agricultura o el tipus d'activitat econòmica. Coses imprescindibles que et cal saber ubicar sobre un mapa. L'orientació. Assenyalem el nord amb una N i normalment el representem amb una fletxa. L'escala, que indica quina proporció hi ha entre el mapa i la realitat que representa. Hi ha escales de totes mides. Hi ha mapes amb escales molt grans i d'altres amb escales molt petites. Altres elements d'un mapa. La llegenda, que es representa en un quadre com aquest, on s'indica quins símbols s'han utilitzat en el mapa. Per exemple, aquí els símbols indiquen, per colors i per quantitat de pluja en mil·límetres, les pluges que han caigut en total a tot Catalunya. Els paral·lels i els meridians són una xarxa de línies imaginàries creades justament per geògrafs, amb l'objectiu de poder localitzar llocs de la Terra de manera superexacta. Això són els meridians, que uneixen el pol nord i el pol sud. El meridià estrella que es pren com a referència és el de Greenwich, que divideix la Terra en dos hemisferis, l'est o oriental i l'oest o occidental. Si ens posem perpendiculars, trobem els paral·lels que van d'est a oest. Aquest és l'anomenat equador, que és el paral·lel que, com veieu, divideix la Terra en dos hemisferis, el nord o boreal i el sud o austral. I això, sabeu què és? Això són unes coordenades geogràfiques. Si les poseu a Google, us sortirà el punt exacte de la Terra al qual ens referim. Mireu, aquesta primera part és la latitud. És la distància que hi ha des d'un paral·lel fins a l'equador, i pot ser nord o sud. I aquesta, la longitud, que és la distància que hi ha entre un meridià respecte el de Greenwich, que hem vist abans, i pot ser est o oest. I nosaltres? Podem fer mapes? Sí, els podem fer a mà, però també els podem fer amb una tauleta o un ordinador. És molt fàcil. Hi ha moltes aplicacions que ens ajuden a fer mapes. Fins i tot pots recollir dades amb el mòbil al teu poble o ciutat i convertir-les en un mapa. Des que Eratòstenes, considerat el primer geògraf, va fer un dels primers mapes del món fins avui, han canviat molt la quantitat i qualitat d'eines i recursos que tenen els geògrafs per continuar mesurant, observant i representant la Terra i tot allò que li passa. Per dedicar-te a la geografia, t'han de motivar els mapes, les dades, la política, l'economia, la tecnologia, el clima i la cultura. I has de tenir un interès brutal del món que t'envolta i proposar solucions per construir el món del futur. Com a nosaltres al Supercampus, que volem entendre i aprendre. De quina llengua prové la paraula geografia? Llatí? Grec? Xinès
o francès? Mireu aquest mapa. És un mapa polític, físic, topogràfic o climàtic. Què indica l'escala d'un mapa? La inclinació d'un mapa, la distància entre dos punts d'un mapa, la proporció entre el mapa i la realitat que representa o les coordenades geogràfiques. Els meridians són línies imaginàries que van de nord a sud, est a oest, dels paral·lels als meridians o de sud a nord.